El Cruyff el vaig fitxar jo, més ben dit, però jo el vaig fitxar. Jo el vaig finançar des de banca. Que té una anècdota molt bonica, això del Cruyff. No, saps l'anècdota? El Cruyff, fins a aquell moment no es podien fitxar estrangers. No es podien fitxar. Es va obrir la porta i va ser nosaltres els primers, perquè ja el teníem vist, van ser els primers. I si no m'equivoco, el Cruyff va costar 90 milions de pessetes, no d'euros. Bé, llavors hi havia de director de l'IEM l'Ortínez, el Manel Ortínez, que era molt amic meu. I el truco, l'Institut de Moneda Estrangera de Madrid, diu, escolta, haig d'enviar 90 milions a Holanda per fitxar el Cruyff i no sé com s'ha de fer. Diu, ara sí que m'has fumut, jo soc l'amo de la moneda d'Espanya, tampoc ho sé. Diu, espera, a veure, deixa'm pensar. Diu, sí, mira, fes una cosa. Diu, demana un permís d'importació d'un semoviente. Va entrar com un burro. El Cruyff el vam importar com un burro. Amb un permís d'importació d'un burro va venir el Cruyff.